En principi acabaríem aquesta història amb un parell de poemes. El primer tracta de la socialització d'unes idees i principis. Va dedicat als meus pares, a la meva mare en particular. I està feta a partir d'una cançó de Raimon molt famosa que es diu Jo vinc d'un silenci i que ha donat títol al poema. Jo vinc d'un silenci. Vas deixar ta mare i el silenci dels carrers blancs per aixecar la guitarra a la ciutat dels amants vermells. I homes i dones van alçar-se amb els seus mots. I a casa, ma mare sentia els teus discos. I a fora, els grisos feien la feina bruta. I la formació de l'espíritu, la feina neta. I ma mare, que ja venia d'un immens crit col·lectiu, va cridar en tu que tanta pau, ordre i silenci no eren per aquest món. I una multitud de fulles verdes ja no van callar mai més, i es convertiren en arbres gens solemnes, i aquests en boscos ferms. I van dir no. Ells tenien els carrers, però vosaltres ja les places, i cantàveu al vent, entre hiverns de llum blava i terra roja. I tu de quin silenci vens? Jo vinc d'un nosaltres que ha sentit la llibertat i té més forces per viure. Jo vinc de tu, mare, del darrer silenci, dels primers crits d'amor. Vinc d'una guitarra no resignada i d'uns versos alçats, rebels com un puny de mel, que encara crepiten a les places, on ara hi juguen les meves filles, que ja saben dir no.